Enxanetes de les dues colles castelleres de la ciutat, la Colla Joves i la Colla Vella, van ser els encarregats d'anunciar l'inici de la Festa Major de Sant Joan a Valls, a la ciutat, pitjant el botó que encenia els 150 quilos aproximats de material pirotècnic de què es composava l'ensordidora tronada inaugural que va fer arribar a tots els racons de Valls la notícia de l'inici de la festa on tot comença. Una festa major, la de Sant Joan, que es fonamenta especialment en la riquesa de la cultura tradicional i festiva que acumula la capital de l'Alcamp. Un rerefons d'arrels tradicionals que ja es respira des del primer instant de la festa, amb la litúrgia de la sortida de l'Ari al balcó. Gaudiu de la festa i feu molta fressa, perquè amb molta emoció us desitjo molt bona festa major. L'anunci del programa d'actes per part del pregoner és un dels moments inherents a tota festa major que des de fa un parell d'anys a Valls s'ha concretat amb la creació d'un personatge per a l'ocasió. Enguany el pregó encara va anar més enllà, afegint-hi l'explicació d'un conte picant l'ullet d'aquesta forma al públic més infantil. La narradora, Jordina Biosca, va explicar des del balcó de l'Ajuntament la llegenda del gegantó Lladrafaves. L'acte inaugural va culminar, com ja ve sent habitual a Valls, amb la tradicional patada de globus. Un miler de globus amb els colors de la bandera de la ciutat per donar inici a la festa major. Pels vallencs, la Festa Major de Sant Joan és un moment especial. En ella es poden veure els primers castells de la temporada a la plaça del Blat i també tota la riquesa patrimonial i tradicional de la ciutat de forma concentrada i al carrer. Uns dies en què el qual tot comença, i tot comença a Valls per Sant Joan. Comença l'estiu, comença la calor, comencen les vacances, comencen les festes majors, comencen les revelles, comença la temporada castellera i comença els castells amb l'actuació de Sant Joan, no? Les grans diades. I vam tenir la sort doncs, de tindre una festa major molt participativa, que una festa major per tothom, amb actes per totes les edats, i a més doncs, una aposta que anem portant anys de potenciar aquells aspectes que formen part de la identitat de la nostra ciutat. No? Van ser les generals i també la festa major de Sant Joan. De fet, la participació ha estat el principal argument d'una festa major en què els vallencs han pres el carrer. Sant Joan és una festa concebuda per viure-la plenament al carrer a tota hora, amb especial protagonisme de la zona del barri antic de la ciutat on es concentren els actes principals. Els vallencs poden prendre un vermut mentre escolten música de gralla a la plaça de l'Oli o també apostar pel voladís, com va ser el cas de la primera voladissada popular, que fomentava el consum d'un combinat pensat per ser la beguda referent de la festa major. El voladís neix l'any 2006 a partir d'un taller de recuperació de nissos. Això ho vam fer des del casal popular La Turba i per anar una mica més enllà se'ns va acudir de muntar una beguda de la festa major. No? I vam combinar el que seria el granitzat de llimona amb el tradicional volado, que és típic d'aquí Valls, i li vam afegir, per fer una miqueta alcohòlic, li vam afegir un reget de nís sec de Valls. Els vallencs van poder compartir amb el Bou de Valls, impulsat per La Turba i l'AET, el seu primer voladís de les festes a la plaça de la Zeta, o també degustar-lo tuitejant al bar El Safareig, de la plaça de l'Oli, punt on precisament es va tancar la primera jornada festiva amb la potència de l'orquestra Mitjanit. La Festa Major de Sant Joan té un espai reservat pels més menuts amb propostes com la presentada pel vallenc Jordi Jubany, que amb l'espectacle Salta Martí va fer ballar menuts i grans durant una bona estona a la plaça de l'Oli, un dels espais festius que enguany ha guanyat protagonisme.
El pes dels més petits ja queda palès el primer dia de festa amb l'entrega del xumet a l'os, una iniciativa sorgida de forma espontània en el marc de les festes decenals de la Mare de Déu de la Candela, que ha pres força i ja s'ha convertit en un ritual consolidat. Enguany, per segon any consecutiu, els més petits de la ciutat van oferir el seu xumet a l'os, amb la promesa que ja no l'utilitzaran més. Per a ells, és una forma de fer-se grans que, sense adonar-se'n, els apropa també al món del bestiari festiu de la ciutat. És una manera també de que vegin amb una certa simpatia un animal que en si sempre ha tingut una certa aureola de por, una certa aureola de ser el més terrible del bestiari local. I així doncs també el veuen de que, bueno, de que els hi dona alguna cosa a canvi, normalment llaminadures o alguna cosa així. Bé, tu vine aquí, que hem de començar ja. Escolteu una cosa, és que tinc una mica liat, eh? L'únic que us vull dir és que si voleu veure un espectacle de circ, avui aquí a la Festa Major de Valls, veniu, veniu amb nosaltres, que això serà, però madre mia, ni te cuento com. El circ també ha estat present a la programació infantil de la Festa Major de Sant Joan. Ho ha fet de la mà d'un grup d'arrels marcadament ballenques, com és el cas de Passabarret, que va sorprendre petits i grans amb el seu espectacle Tanderica Circus. Sant Joan també és una festa de caràcter nacional i Valls també s'hi afegeix amb l'arribada de la Flama del Canigó, portada per voluntaris de Valls Atmosfera Trail i corredors de Valls. Arriba a la plaça del Blat, on s'encén la graella preparada per l'ocasió i es reparteix entre les associacions de veïns dels diferents barris que encenen la foguera. Enguany han estat 16 les entitats que han participat en aquest acte, en què es llegeix el missatge de la Flama del Canigó. Enguany ha estat redactada per la doctora i professora del Departament d'Antropologia de la Facultat de Geografia de la Universitat de Barcelona, Josefina Roma. El foc és un dels quatre elements essencials per a la humanitat, amb l'aigua, la terra i l'aire. I per això el trobem en els rituals i festes més importants. Però el foc no es dona a l'home, sinó que l'ha de conquerir. No n'hi ha prou de conèixer-lo, sinó que l'hem d'estimar, encendre i conservar. L'arribada de la Flama del Canigó és un ritual estès a tot Catalunya, com també ho són les revetlles de Sant Joan, que Valls va tenir com a protagonista l'orquestra Salvatana, en un pati preparat per l'ocasió i amb totes les llotges i taules plenes. L'orquestra Cimarrón i la Rosaleda van completar el cartell de nits de revetlla en aquest espai. Bajo el toro como un clave en la fiesta navarra de San Fermín, a mi virgen Macarena le pedí que me mandara otra pasión, pero esclava de esta pena su recuerdo me quema el corazón y un llanto de amores desata mis dolores con festa, muntem un sidral. Avui les paraules també ens disfressem. La música és un dels pilars de la Festa Major. En aquest 2012 els ballencs han pogut escollir entre diversos estils i propostes, tot i que, com és habitual, l'espai més multitudinari ha estat un any més l'aparcament del Barri Antic, on s'han ubicat les carpes i l'escenari dels concerts del Solsticidi. Tres en total, i amb una aportació ballenca en cadascun d'ells, Caso Cerrado, Catascà i Maitips, han acompanyat els Gertrudis, Strombers, Boicot i, especialment, Abrams i els Amics de les Arts en el concert Estrella de les Festes. A banda de la música jove, l'apartat musical també ha permès escoltar balls, duos i àries d'òpera, en aquest cas amb la soprano Maribel Ortega i la mezzosoprano Laura Vila, acompanyades per Marta Pujol al piano.
més, la Festa Major de Sant Joan també ha portat a baix el so del gospel de la mà del cor Carlit Gospel en un concert solidari en favor de Mans Unides. Però, evidentment, en una festa on la tradició hi té un pes específic, el so de les músiques més tradicionals no hi podia faltar. En aquest aspecte val la pena destacar aquest concert de la Copla de Ministres Bufalodre, que va repassar el primer dia de les festes en un entorn ricament patrimonial, com la Capella del Roser, les músiques tradicionals de la ciutat de Valls. Sant Joan és sobretot castells i tradició, dos elements que convergeixen durant la nit de completes, una nit especial pels vallencs. És un dels moments culminants de la Festa Major de Sant Joan, el que marca el retrobament de les colles castelleres de la ciutat, la Colla Vella i la Colla Joves, amb les sensacions de la plaça del Blat, també un esclat de cultura popular i tradicional. Enguany ampliat encara una mica més, amb la incorporació dels dos bous que s'han afegit al seguici cerimonial i festiu, el bou de Valls de la Turba i la ET, i el bou tradicional de la UAF. Doncs es porta molta il·lusió i també nervis, ja que completa és una nit especial i és un dels actes, per mi, més importants de la nostra Festa Major. I serà el primer cop que balla dins la plaça del Blat, que és la plaça de la ciutat. És una nit en què les coses te donen l'impressió, quan les fas ballar, que ballen soles, que hi poses el mateix esforç de sempre, però tot te surt millor. Llavors és un acte molt tradicional de la ciutat, però que a més tot sol surt molt bé. És un acte molt, molt, molt guapo. La incorporació dels bous no ha estat l'única novetat de la nit de completes d'enguany. En l'anada, la moixiganga va cobrar protagonisme portant la figura de la palma del martiri fins a l'altar de l'església de Sant Joan, en els instants previs a l'entrada de les autoritats de l'església, rebudes pels pilars de les dues colles castelleres i la resta del seguici cerimonial de la ciutat. Posteriorment, l'entrada solemne de la relíquia de Sant Joan Baptista, acompanyada del toc d'ofertori amb so de gralla per ser exposada a l'altar major, va ser un dels rituals litúrgics recuperats enguany, just abans del cant de les solemnes completes en honor a Sant Joan. Acte seguit, la sortida de completes és el moment més màgic de la nit, un esclat de llum en què Valls exhibeix tota la seva riquesa patrimonial tradicional, que es completa amb la ballada de diferents elements del seguici cerimonial de la ciutat, just abans que les colles castelleres es retrobin amb les sensacions de la plaça del Blat. Bueno, és la Festa Major de Valls, és la plaça del Blat, per tant per nosaltres és un moment molt emblemàtic i a més és un indret molt emblemàtic, no? Però és que a més jo diria que dintre del cicle de la vida dels castellers és un moment també molt especial, perquè la sortida de completes i Sant Joan és l'inici de temporada. Jo sempre penso molt en el pilar que fem al moment de sortida de completes, ballant tots els elements, és com un moment culminant amb el qual la pinya s'aferra en cadascun dels castellers ens aferrem en aquella pinya i pensem, ostres, un any més i tornem a estar aquí, no? I que per molts anys hi puguem tornar a estar. És un moment especialíssim. Els castells marquen el punt i final de la nit de completes en un altre dels moments més destacats de la Festa Major de Sant Joan, en especial perquè és una ocasió única per veure de forma simultània els castells de les dues colles alhora. La recuperació de la Diada a l'Antiga permet veure aquesta estampa poc habitual, però també espectacular. Enguany la Colla Joves va sortir de plaça amb el 3, el 4 i el 5 de 8 descarregats, mentre la Vella va completar el 2 i el 5 de 8 juntament amb el 3 de 9. Això només va ser l'aperitiu, el moment culminant de Sant Joan, arribar el mateix dia 24, després de l'ofici en honor al patró i del ritual de la sortida d'ofici amb la balladeta de nou dels diferents elements del seguici. L'hora de la veritat arriba amb la Diada Castellera de Sant Joan. Sens dubte, penseu que és la primera trobada de les dues colles dels xiquets de Valls. Per tant, és un dels grans moments per a tot bon aficionat al món dels castells. Sap que en un moment en què les dues colles de Valls ens trobem, alguna més es respira, alguna cosa més es respira. Nosaltres ho valorem així. És un dia que surts del local amb uns nervis diferents a l'estómac i que quan estàs fent castells ho sents d'una manera diferent. Les colles castelleres de Valls van donar continuïtat a les bones sensacions d'aquest inici de temporada i van mostrar la seva ambició amb una diada que va regalar dues tripletes amb només un castell sense descarregar. Hem descarregat el quart 5 de 8, cosa que ens fa pensar coses molt maques.
el primer 3 de 9 descarregat de la temporada i un 4 de 9, no? Per tant, no, el plantejament, no, que hem completat ha sigut positiu. Llàstima, no, del 4, no, que ens ha quedat només amb carregat, tot i que teníem forces esperances, no, en fer la tripleta, no? Les sensacions són boníssimes. La colla l'any passat va fer una tirada, una Sant Joan molt diferent. Enguany ha fet un Sant Joan perfecte i no podem tenir més que estar contents i de seguir amb el ritme que estem fins ara. No tinc cap queixa de ningú. Ha sigut un cap de setmana brutal, no? 3 castells de 9 i 2 fins de 8. I bueno, no podem estar més que contents de la diada de la valoració de la Festa Major. El tomb del poble és l'altre gran moment de Sant Joan, el moment en què la cultura popular surt al carrer. L'inici a la plaça del Blat l'encapçala el so dels instruments del Xeremies de Son Roca, Mallorca, que fa 23 anys que no es perden la seva cita amb baix i que acompanyen el drac en totes les seves aparicions durant la festa. En el drac, en el seu seguici, sempre l'ha acompanyat una colla tradicional mitja cobla que s'anomena aquí en el Principat i Mallorca se denomena colla de Xeremies, que és un sacaire, un xeremier i un fobiol i un tambor que acompanyen aquest drac. Ens ho vàrem proposar i del primer any que venguérem no hem aturat de venir. Oh? I estem molt content perquè ja ens sentim d'aquí, de Valls, ens sentim dos ballencs més. Oh? El tomb del poble és en realitat és un substitut de la processó de Sant Joan, el que fora la processó de Sant Joan. Aquí a Valls no se'n fa, i quan vam anar recuperant elements tradicionals, vam donar-nos compte que feia falta aquest acte important, aquesta cercavila important, aquesta processó. I el tomb del poble és això, és la processó de Sant Joan sense el sant, però és el mateix. El tomb del poble ha anat creixent amb sentiment i arrelament pels ballencs. Aquesta hora d'aquesta cercavila és molt bona hora, perquè està en un moment que la gent ja fa de bon passejar pel carrer. I de cada vegada sí, ha anat creixent amb espectadors. Ha arribat a un punt que realment és, podríem dir, segur, l'acte més participatiu de la Festa Major. Entre els elements i balls que participen en el tomb del poble n'hi havia alguns pels quals aquesta festa de Sant Joan era especial. Aquest és el cas, per exemple, dels gegants de la ciutat, que enguany acomplien 65 anys d'història i que ho van celebrar vestint-se amb la vestimenta antiga ja des de la primera cercavila de Festa Major. A més, la geganta va poder presumir també de mocador nou, una peça confeccionada i regalada per la ballenca Júlia Jofré, que d'aquesta manera es va voler sumar a la festa renovant amb el seu obsequi l'inseparable mocador de la geganta. Sempre venint de l'escola amb el net, cada dia veníem a veure els gegants i es miràvem els gegants i jo mirava el mocador i pensava, aquest mocador està molt vellet, ja li convindria un. I li vaig dir al meu net, dic Jordi, dic l'àvia podria fer un mocador. I diu, sí, àvia, sí, fes-lo. Els gegants de la ciutat van compartir protagonisme amb els nous gegants de la Unió Neies de la Flama, que representen els protagonistes de la novel·la Vilaniu de Narcís Oller, Don Pau i Doña Isabel de Galceran. Vam voler buscar aquesta simbologia en una època d'esplendor de Valls, i què millor que les darreries del segle XIX, principis del segle XX. Volíem uns gegants propis, ja que nosaltres, doncs, de la Unió Neies a la Flama, som el grup de geganters i no teníem gegants. Som els encarregats de treure els gegants a la ciutat, a totes les cercaviles que fan, però no podíem fer sortides a fora. Per arrodonir la celebració dels 65 anys d'història dels gegants de la ciutat, destacar també l'entrega del Premi del Reconeixement de la Trajectòria Festiva, els que durant una vintena d'anys van ser els seus portadors, Domingo Simón i Simón Cruz. Era bonic de veure, no sé com explicar-ho, ho senties que feies alguna cosa pels crios, no?, i per la gent. Aquesta no va ser l'única commemoració d'aquest Sant Joan a Valls. El Vall de Bastons està també de celebració. Ha commemorat els 300 anys d'història d'aquest ball tradicional a la ciutat, del que s'ha trobat documentació que ja mostra la seva existència a Valls l'any 1712.
L'actual colla de bastoners de Valls ha pogut commemorar aquest aniversari sortint al carrer en companyia dels bastoners de Montblanc, però també recollint de mans del president de la coordinadora del Ball de Bastons a Catalunya, Marc Galí, la distinció honorífica d'argent pels 300 anys d'història del Ball. El Ball de Bastons de Valls forma part de les més de 100 colles bastoneres que hi ha a Catalunya. Després d'anys d'oblit, l'Associació Cultural Verge de la Candela va ser l'encarregada de recuperar, ara fa 20 anys, aquest ball tradicional fortament arrelat a Catalunya i també a Valls. Un dels punts on, com a mínim, partint de la memòria documental, el ball té més antiguitat. Per recuperar el ball de bastons, els seus impulsors es van inspirar en fotografies de Pere Català Pic de les festes decenals de l'any 1931 per dissenyar-ne la indumentària. Actualment, el ball de bastons de Valls compta amb 10 coreografies diferents. Però si algun dels elements del seguici cerimonial de la ciutat que participa al Tomb del Poble ha mobilitzat els ballencs en la celebració dels seus 25 anys, aquest ha estat la mulassa que en el marc de les festes va bufar les espelmes del seu pastís d'aniversari. Celebracions a banda, la Festa Major de Sant Joan també té un espai que permet apropar l'esperit de la festa tradicional als més petits. És el Tomet del Poble, amb la participació dels balls i el bestiari infantil. Sempre el que s'intenta és que els petits vagin aprenent dels més grans. Per tant, és una manera de fer escola perquè vagin aprenent el que és la festa, vagin entrant dins del món de la cultura popular, vagin aprenent cultura de la seva ciutat, vagin aprenent les tradicions i es facin grans veient això. El Tomet presentava enguany com a principal novetat un nou ball, en aquest cas el Ball dels Pastorets, recuperat per l'Eugeni d'Orsi i l'Associació L'Espardenya, que va estrenar-se a la plaça de l'Oli en el marc de les festes. El Ball dels Pastorets és un dels balls més antics i documentats que tenim a Valls. La documentació que hem trobat és del 1635, que van sortir amb unes prerrogatives de pluja, i junt amb el Ball dels Vells i el Ball d'Espases, que encara, aquest encara és inèdit, es ballaven a Valls. I és dels més antics que tenim documentats. Els altres més seguim documentacions ja són el 1764. Aleshores sabem que al final, el Cosme Vidal, amb les costumbres típiques de Valls, ja en parlava del Ball de Pastoret. Aleshores el que hem fet ha sigut una recuperació basant-nos en uns balls dels Pastorets que es van recuperar al Cuber l'any 1942. La música és la mateixa i els passos són la mateixa. La Festa Major de Sant Joan a Valls, com és habitual, es va tancar amb foc. Els diables van prendre els carrers de la ciutat carregats de pólvora i material pirotècnic. A més, enguany, l'estrena del Bou de Foc afegia interès a aquest correfoc. Durant unes dues hores, Valls va omplir-se de foc i de llum per l'ímpetu dels diables que van participar en massa en el correfoc que tancava les festes i que va cremar al llarg del recorregut entre 130 i 140 quilos de material pirotècnic. Gran part de culpa d'aquest volum de material pirotècnic s'ha de buscar en l'aportació del nou element de foc. Tenim una encesa aproximada que serà d'uns 5 minuts, en el qual porta més d'uns 80 sortidors francesos, més volcans, més alguna candela romana, on farem el ball i mentre s'està fent el ball doncs està fent aquesta encesa que suposem que aquí a Valls encara no s'ha vist mai perquè no hem tingut mai el cap element festiu d'aquest tipus. La incorporació d'aquest nou element, com era el cas del bou, el seguici habitual format pels diables infantils, els dracs i els diables de Valls, va fer que el correfoc fos més concorregut que mai. Des del pati, el correfoc va avançar fins al fornàs, en l'últim esforç de la Festa Major. El so i el foc dels petards va conduir els ballencs cap al castell de focs que tancava 6 dies consecutius de festa. Un castell de focs que va disparar la pirotècnia gironina que estava composat per més de 800 quilos de pes brut, 58 quilos de massa explosiva i 330 quilos de massa pirotècnica. En total, 18 minuts de focs, llum, so i petards que van inundar el cel de Valls per posar un punt i final espectacular a la Festa Major de Sant Joan, on tot comença.